Història de Nadal segons els polítics catalans. Hi havia una vegada 3 reis mags. Els reis haurien d'abdicar. Bé, en realitat no eren 3 reis, diguem-ne. Eren 3 presidents republicans. I un era una dona, perquè en aquella època ja hi havia paritat. Los 3 iban juntos, no cada uno por su cuenta, porque mejor unidos. I anaven seguits de molts pastors, una gran majoria silenciosa. Menys uns quants que anaven pel seu compte. Eren els del sector crític. Els 3 anaven a veure un nen que es deia... Artur. No, no es deia Artur, es deia Jesús. Ell s'ho perd. Era un nen que havia de canviar la història, com jo. I va acabar com va acabar per no pactar amb els romans. ¡No te inventes la historia, collons! Calla, papa! Jesús tenía que nacer en Belén, pero nadie quería cogerle porque hablaba castellano. I per això Josep i Maria van haver d'ocupar una cova. Perquè els hospitals estaven a petar per culpa de les retallades en sanitat. Retallades que eren culpa dels romans que no pagaven el que devien els cristians. Per trobar, diguem-ne, la cova de Jesús, els 3 reis van seguir una estrella màgica, l'estelada. Quan van arribar els reis van dir: bona nit, Palestina. A la cova hi havia Josep i Maria. El típic clixé de família tradicional. Un bou i un burro català. Y un caganer cagándose la Constitución. Els reis portaven 3 regals. Or, per si mai tenia un pollo per pagar als farmacèutics. Encens, a mi m'agrada molt el de vainilla. I una consulta sobre la independència de Catalunya. I aquest era el regal que no servia per res, com la mirra. I Josep i Maria van acceptar tots els regals. En un clar exemple de corrupció. Fora la màfia. I abans que els reis marxessin de nou cap a l'Orient, Josep i Maria es varen adreçar als reis i els varen fer una pregunta. ¡Que no! ¡Que nada de preguntitas! ¿Cómo tengo que decírtelo? O sea que, colorín colorado, vuestro 9 de noviembre se ha acabado. Fin.